si tratta questa situazione. Alguna de las cosas que la lluita per la universitat pública també ha de ser una lluita pel canvi de la societat en la que vivim, perquè totes les misèries, tota l'explotació, tot el problema que us ha explicat la companya, que no és res bé, que un problema de privilegis d'una petita part de la plantilla que s'aprofita del conjunt de la plantilla dels treballadors i treballadores de la universitat,